Avui tenim la gran sort de tenir nosaltres a la Teresa Montserrat Sala, que és una persona que fa temps ja, però en aquests moments té un paper molt important en el que és l'estudi de l'art modern i contemporani a Catalunya. Si mireu el programa demà, que us hem deixat a la cadira, veureu que totes aquestes conferències es fan amb el suport d'una entitat que es diu GRACMON. El GRACMON és un grup de recerca consolidat de la Universitat de Barcelona que es dedica precisament a l'estudi i a la recerca en el món de l'art modern i contemporani. Tot el que vindria des de principis o mitjans del segle XIX fins avui en dia. I és un dels grups d'estudiosos i d'experts de Catalunya que més ha treballat per fer recerca i anar desenterrant a poc coses relatives i nous descobriments relatius al modernisme català. Moltíssimes coses que fa 20 anys no se sabien i que avui en dia les sabem i les tenim més definides gràcies a la tasca que ha fet GRACMON. I bastantes de les persones que han vingut en aquestes xerrades i en aquest cicle tornaran a venir han estat, diguem-ne, creades, van crear els seus pares, evidentment, però com a investigadors i experts en modernisme han estat creades i formades en aquest grup del GRACMON. Per què us explico tot això? Bé, doncs perquè el grup GRACMON, que el va crear i el va iniciar en el seu moment la Mireia Freixa, que és una persona que ja coneixeu d'alguna xerrada anterior i que en aquest cicle torna a tenir una xerrada, em sembla que d'aquí 15 dies, si no recordo malament, doncs la Mireia Freixa va ser la primera directora de GRACMON. La Mireia Freixa, evidentment, la vida passa i ha arribat un moment que ja s'ha jubilat i tot i que segueix sent emèrita, la persona que ara ha agafat les regnes i la direcció de GRACMON és la Teresa Montserrat Sala. Per tant, li devem a ella un agraïment per tot el que es segueix descobrint amb aquesta recerca des d'ara fins al futur. Esperem que siguin molts fruits en els propers anys. I bé, no m'enrotllo més, la Teresa us parlarà d'un tema en el qual ella al llarg dels anys s'ha anat especialitzant i podríem dir que en sap més que ningú en aquests moments, que són els interiors dels edificis modernistes, sobretot els interiors privats, aquells en els quals nosaltres malauradament no hi podem entrar, però ella sí que ha tingut el privilegi d'entrar en bastants d'ells i d'estudiar-los a fons i ens en parlarà avui. Teresa. Bé, gràcies, Lluís, per aquesta presentació. En tot cas, dir-vos que som un equip, realment, que venim de la Universitat de Barcelona, però que ens agrada explicar aquestes coses, sobretot als barcelonins, perquè us parlaré bàsicament de cases i, per tant, el que farem és no quedar-nos amb la façana o el façadisme, sinó intentar creuar el llindar. De fet, amb el que deia el Lluís, és com fer arqueologia, perquè avui us explicaré una història de com historiar les cases. Per tant, no explicaré la història d'una casa en concret, sinó de quina manera ens enfrontem amb això que dona títol a la xerrada, que és interiors privats, per tant, el món de la privacitat i el que, està en consonància amb la intimitat, amb els usos, els costums d'una determinada època. El subtítol dels tresors secrets del modernisme és del Lluís, però en tot cas, a partir d'aquí, intentaré desvetllar algun secret i farem també alguna reivindicació. També espero que al final, si teniu ganes, pugueu fer preguntes, comentaris i que puguem compartir entre tots qüestions que espero suggerir, si més no desvetllar, o que tingueu ganes de saber una miqueta més d'algunes de les coses que sortiran. De fet, he triat aquesta doble fotografia perquè em semblava que començar amb un espiell, que és aquest artefacte meravellós que hi ha a les portes, que ens permet espiar, habitualment l'espiell és
des de dintre, no? Des de l'habitant, des del punt de vista de l'habitant, que mira a veure doncs, si pot deixar pas o no, si ens pot deixar entrar o no a casa seva. N'hi ha de meravellosos, N'hi ha de meravellosos. Hi ha espiells que tenen forma de flor, com veieu, i en l'època del modernisme, com és habitual, la natura és la inspiració. I per aquest motiu, obrir la porta a aquesta mena de jardí artificial és travessar el llindar de tot un univers que, tal com ha dit el Lluís, sempre m'ha interessat molt, que són els universos simbòlics. És a dir, de quina manera podem interpretar una casa. Una casa no és exclusivament arquitectura, una casa no és només un edifici, sinó que en una casa hi ha el rastre que ha anat deixant l'habitant o els habitants. Hi ha les vivències, hi ha els records, hi ha la memòria. I, per tant, en aquest sentit és, jo crec, interessant i important. En molts casos, us explicaré la història d'un llit, per exemple, però intentar veure quin és l'origen d'aquell interior, d'aquells mobles, d'aquesta història de vida, que és una biografia de vida a través dels espais. Aquest és una mica el propòsit, a veure si ho aconseguim. Sí. Per tant, en l'època ja es parlava de l'art de viure, i aquesta és una locució francesa, l'art de vivre, que vol dir aquell que sap, a través dels usos i costums, viure d'una determinada manera. I aquestes històries de vida tenen, de fet, tot un seguit de cases en l'època del modernisme que tenen un nom propi. Oi que sí? Que tenen o són conegudes amb un nom propi. Després parlarem d'això. A més, quan entrem a l'interior, abans us parlava del rastre, de l'empremta, de les petjades que es van deixant. Clar, jo que m'he dedicat a fer història del moble, història dels tallers que fan decoració interior i mobiliari, el moble, per definició, és mòbil. D'aquí ve la paraula. I, per tant, canvia. El que no canvien són les parets. Però també poden canviar els vestits de les cases, que són els revestiments. D'acord? Per què? Doncs perquè les modes canvien, les persones canviem i allò que ens funcionava en un moment determinat deixa d'agradar-nos o deixa de funcionar. Per tant, l'interior, amb l'empremta dels habitants, clar, si volem historiar la casa, hem d'intentar veure de quina manera ho fem. Ens n'anem a aquell que va encarregar aquella casa, el primer habitant, o intentem veure qui més vivia en aquell habitatge, que si és un habitatge de pisos ja sabeu que el propietari viu al principal, però la resta eren llogaters i, per tant, segurament hi havia molt més moviment del que a priori ens pot semblar. Per tant, el que us vinc a dir és que és complicat. Historiar la casa és complicat. Però, en tot cas, la casa és la història d'una idea. I aquest és el títol d'un llibre que us recomano. La casa, història d'una idea, d'un autor que mai he sabut dir bé el seu nom, perquè és Richtbeit, i em sembla que és d'origen polonès i, per tant, segur que us estic dient malament l'autor, però és igual. En tot cas, el que ell planteja és la idea d'habitar, significa deixar rastre. Com podem fer com els geògrafs, partir dels plànols de la casa i veure com estan distribuïts els espais, quins espais són més importants i, per tant, hi ha uns espais que són domini de l'home i altres espais que són domini de les dones, i les cases en l'època del modernisme són semiprivades, perquè hi ha uns espais de rebuda. A partir del segle XIX s'inventa un dispositiu que es diu rebedor, per rebre, d'acord? Hi ha una sala, hi ha un saló, segurament un salonet de música, una sala de confiança i després els espais més privats.
que són els dormitoris, on només hi té accés la família. Evidentment hi ha el menjador, que és semiprivat. Per tant, el tema de la distribució vol dir com s'organitza aquest interior. I cal saber ensinistrar la vista per anar llegint aquests plànols. Llocs de rebuda, de relació social, d'intimitat. Després, el que dèiem del vestit, el revestiment interior. En l'època del modernisme tot és susceptible d'esdevenir art, des del més petit, el pom d'una porta, fins al que és l'interior. Però no us enganyeu, interiors entesos d'una manera global, entesos com a modernistes, n'hi ha pocs, perquè els agradava molt, segons l'espai, utilitzar un estil. Per tant, què passa? Doncs que hem d'anar veient de quina manera els gustos influeixen en com tenim el saló, perquè hem decidit que volem ser com els aristòcrates i el volem posar Lluís XV. Per tant, tot això encara afegeix coses. El tractament de les parets, de les superfícies, els mobles i també els objectes. En el fons, el que ens agrada és quan hi ha una creació d'ambients, quan es crea una atmosfera global. Però volia començar per aquí, perquè la casa té nom propi i ja va sent hora de parlar de les cases, no amb el nom de l'amo només, sinó també de la dona que habitualment, i sovint us posaré 3 exemples molt clars, són les propietàries. Per tant, des de ja fa un temps, amb la Mireia Freixa vam decidir que ho faríem ja sempre així, la casa que hi ha a Reus meravellosa, que si no heu visitat l'heu de visitar, és la casa Navàs Blasco, perquè és una casa unifamiliar dels Navàs Blasco, el senyor Navàs i la senyora Blasco, i per tant ells tenien la botiga a la part de dins del que era pròpiament, en els baixos del que era l'habitatge com a tal. Aquí tenim un lloc de rebuda que fa justícia al que és aquest interior. Més endavant us en parlaré més, veurem més coses d'aquest interior. Però és un lloc de rebuda, com veieu, que és com una carta de presentació, però molt modern, perquè té un tipus de mobiliari vienès que en l'època era molt i molt modern, de fusta corbada, etc. El cas de la Llaumorera. La Llaumorera és, de fet, la Francesca Morera, qui encarrega fer un projecte de reforma d'una casa ja existent, la casa Rocamora. I el 1902 li encarrega Domènech i Montaner aquest edifici. Clar, en aquest cas és una mica diferent, perquè es mor la Francesca Morera i dona continuïtat al projecte al fill. Per tant, el perfil del client, en aquest cas és el fill que continua i dona nom a la casa. Per tant, casa Lleó Morera, entesos? Per tant, ell va continuar aquestes obres que es van inaugurar l'any 1905 i tal com passa amb moltes d'aquestes cases, aquestes cases són parlantes i, per tant, sovint tenim el retrat també dels propietaris. Hi ha un escultor que va fer molta escultura aplicada en els edificis de l'Eixample, que és l'Eusebi Arnau, i en aquest cas trobem l'Albert Lleó Morera en un dels espais de la façana. I les moreres a dalt de tot, en el terrat. Per tant, per poder interpretar les cases, per fora i per dintre, és molt important saber coses de la família. En aquest cas és molt evident, però hi ha altres coses sobre la història de les famílies que ens ajuden a entendre millor l'escultura o qualsevol tipus de decoració interior. Aquest és un cas d'ara, que sortirà publicat aviat per l'any Domènech i que em van encarregar de fer l'estudi de la casa Fuster, es diu, no? Doncs resulta que en els plànols i l'encàrrec i qui va comprar els terrenys era
la Consol Fabra. La Consol Fabra era filla de l'Observatori Fabra, del Camil Fabra, per tant, del marquès d'Alella, del primer marquès d'Alella. Era una família molt important, molt poderosa, molt rica. I la rica era la Consol Fabra, d'acord? Quan trobem els plànols a l'arxiu administratiu, amb els dibuixos de Domènech, veiem que diu Casa de Consol Fabra de Fuster, perquè, tal com passava en la societat patriarcal de l'època, del pare es passava al marit, i el marit representava administrativament a la seva dona. Per tant, en els papers de l'arxiu trobem que el marit, el Mariano Fuster, que venia de Mallorca, doncs representava sempre la seva dona. No sabem per quin motiu es va continuar dient Casa Fuster. I ja està. Bé, el motiu sí que el sabem, però us el podeu imaginar. Aleshores, el que és interessant, ara us hi fixareu, perquè a la façana anem trobant la C de Consol i la F de Fabra. És a dir, a tota la façana hi ha l'emblema de la propietària. D'acord? Per tant, està molt clar. A més, si mireu per internet, trobareu coses que no són veritat. Jo he estat treballant això amb un historiador d'Alella que ha treballat a fons la família i, per exemple, es diu que el senyor Mariano Fuster li va voler fer un regal de casament a la seva dona. No és cert, perquè ja estaven casats i ja tenien fills. De fet, van viure molt poc temps, van inaugurar la casa el 1908, una mica abans que la Casa Milà Segimon, que com molt bé sabeu, li hem de canviar el nom també, Casa Milà Segimon, la Pedrera. D'acord? Per tant, he vingut una mica amb to reivindicatiu, però crec que és important dir les coses pel seu nom. D'acord? Per tant, per observar i estudiar aquest univers domèstic, podem treballar amb els projectes que fan els decoradors, com per exemple el Gaspar Omar, la casa, observar allò que és projectat, allò que és construït, allò que és distribuït, el que ara us deia, la decoració, què representa, què ens explica i també què somiaven o què vivien, perquè hi ha moltes coses que segurament no sabrem. Per fer tot això ens podem ajudar també de la pintura. La pintura, doncs bé, en aquest cas no sabem de qui és un retrat familiar molt bonic, perquè molt representatiu, el pater família amb el grup familiar, i en aquest altre cas és una pintura d'una dona que és un autorretrat, és ella mateixa, la Rafaela Sánchez Aroca, que està amb la seva filla veient un àlbum. De fet, el que avui jo faré aquí és quasi com un àlbum, d'acord? És anar mirant imatges de tal manera que podem fer una història, si tornem a mirar l'àlbum, en podem explicar una altra, etc. Aquí tenim la distribució de la Casa Milà Segimon, d'acord? Que és una casa molt especial, ja ho veiem, perquè el que crida l'atenció d'aquesta geografia són aquests dos buits que hi ha, i a partir dels buits com s'organitza aquest espai interior. Per tant, què vol dir? Que hi ha molta llum, que és una casa plena de llum. La llum és, de fet, un instrument, un element molt important de l'arquitectura gaudiniana. I dos petits detalls de la casa Navàs Blasco, és una font artificial feta de mosaic, aquest jardí o aquestes natures artificials en el moment de la indústria, que és com crear paradisos perduts, paradisos a dintre de les cases. I un petit detall, que això només pot fer una dona, és la Lluïsa Vidal pintant el seu nebot jugant. Fixeu-vos, està totalment absort amb allò que els nens feien a dintre la casa, jugant amb els seus cavallets. Dic això perquè podem també utilitzar la literatura, endinsar-nos a través de les descripcions i després us llegiré una petita descripció de la Dolors Monserdà, que és com el Narcís Oller, però posa èmfasi amb aquesta mirada de dona, amb la vida quotidiana, amb el registre més quotidià, d'acord? I és una mica el que passa aquí amb la Lluïsa Vidal, també.
De fet, hi ha un dispositiu que és propi de l'època del modernisme, que són els miradors. I això no es podia fer abans, perquè van haver de canviar la normativa. Va canviar la normativa de construcció a la dècada dels 90, el 1892, i això permetia fer miradors que, esclar, paguen més perquè el que estàs fent és envair el que és la vorera. Per tant, aquests miradors és, de fet, aquest punt d'enclau entre l'interior i l'exterior. És l'exterior interioritzat, d'altra banda. I, per tant, són molt interessants justament pel que té, pels vitralls, que segurament la Núria Gil us en parlarà, però també pel que és aquest punt d'encontre de mirades. Des de dintre mirem el que passa al carrer. El carrer és allò públic i des d'allà no ens poden veure, però nosaltres podem veure. Per tant, em semblava sumament interessant. Us podria ensenyar molts, perquè en tinc uns quants, però en tot cas, aquest mirador de la casa Quadres em semblava molt interessant per parlar justament de la casa del baró de Quadres i d'aquesta dona, que és la filla, llegint una revista que es diu Feminal. A Feminal apareixien molts interiors reproduïts en blanc i negre, però servia una mica per mostrar aquestes cases de la burgesia, perquè estem parlant de les cases benestants, d'acord? I és, de fet, el moment copsat pel fotògraf, que es reprodueix aquesta foto a Feminal, també, és aquest moment somniós que abans dèiem, que ens podem imaginar què podia passar pel cap d'aquesta dona, que es passaven moltes hores a dintre la casa i que els interiors eren també una presó daurada de vegades. Hi ha un tema que és molt interessant i que a través de la pintura el podem reflectir molt bé. Ramon Casas ens ensenya el que a mi m'agrada dir, l'ahir capturat, l'ahir, el temps passat, capturat. Ramon Casas i altre cop la Lluïsa Vidal. Fixeu-vos que la lectura solitària és una de les coses, dels usos i costums que es feien a dintre d'aquests interiors. I tenim poques fotografies, però en canvi tenim bastantes pintures, perquè el temps és com molt dens, vull dir, és aquesta lectura atenta on hi ha com una introspecció. També a través de les pintures de Ramon Casas, aquestes cases del modernisme, mostren els personatges fent rituals, com pot ser l'hora del te o l'hora del cafè, amb una cafetera perfectament que forma part de la composició, que centra la composició, i a la dreta tenim aquesta dona fent un gest i a l'esquerra, ja no diguem, aquest gest de felicitat de l'hora de la migdiada. Per tant, aquests exteriors interioritzats també són molt interessants perquè estan entre dintre i fora, són aquests espais, com són els patis, les terrasses, que donen molt de si per al tipus de decoració, les plantes, les taules, etc. Després, si fem aquest recorregut o aquest itinerari per dintre de les cases, clar, hi ha moltes portes que s'obren, es tanquen. Quan parlàvem de secrets, clar, aquí et pots imaginar moltes històries, perquè les imatges són ambigües i per tant, què està passant aquí? Entra dintre d'una habitació probablement per anunciar alguna cosa, són les zones de servei de la casa burgesa, no ho sabem, d'acord? Molt bé. L'interior, l'home interior, el que seria pròpiament aquests tresors amagats, jo crec que per explicar-ho no hi ha millor casa que la que tenia la Peles Mestres.
L'Apel·les Mestres vivia al passatge Permanyer, que si heu passat doncs és una meravella de passatge, i us vull llegir la descripció que fa un amic seu d'aquesta casa, perquè mirant les fotografies veureu, descobrireu doncs, aquest univers simbòlic, la casa de l'Apel·les Mestres. Quan l'any 1898 l'Apel·les Mestres passà a viure al passatge Permanyer, la majoria d'aquell veïnat eren artistes, com el pianista Vidiella, l'escultor Campeny, el dibuixant Pascó i mossèn Torres i Bages, després bisbe de Vic. Aquests eren els veïns de l'Apel·les. Avui dia, el veïnat del passatge Permanyer és totalment diferent, tret de la casa de l'Apel·les Mestres. Totes les altres, això es diu als anys 20, vull dir que ja han passat molts anys, però són clíniques, cases d'assegurances i d'advocats, ara encara més. O sigui, si ja ho era llavors, encara més. La Torre del Mestre és de línies clàssiques, d'un neoclàssic que s'enyorejava en el segle XIX. Ja a dins, a un costat de la porta d'entrada hi ha un bust grec de marbre blanc sostingut per una columna de la mateixa pedra i d'igual color. Entreu al despatx. Jo no sé què el que tenen els dels poetes. Tots ells estan voltats d'un silenci apassible. El de l'Apel·les té un encisador repòs. Tot ell està rodejat, ja veieu, horror vacui, dels objectes que el miren agradosament. Damunt de tots els mobles hi ha formosos gerros amb flors naturals que el poeta renova tots els matins. Aquestes flors ofereixen el seu somriure i el seu perfum. Damunt del pupitre de treball on el poeta escriu a peu dret, el veieu, com feia Víctor Hugo, que també escrivia a peu dret i es va fer un moble ex professo, hi ha el retrat de la seva muller, anomenada Laura, que és la inspiradora com la inspiradora de Petrarca. A un costat del retrat, un gerro amb flors recent collides. És el pensament diari. És com una oració símbol que el poeta rendeix quotidianament a la seva esposa, que va morir fa uns 7 anys. Diu, en aquest mateix despatx hi ha altres coses. Llavors explica, al final diu, per a l'Apel·les, cada objecte és un record i tots ells tenen la seva anècdota i la seva vida. Per tant, és una col·lecció viscuda, una mica el mateix que Santiago Rossinyol amb el Cau Ferrat. És una col·lecció que té a veure amb els seus amics, amb les seves vivències, amb tot allò que a ell li agrada. Per tant, quan parlem de l'home interior, i més tenint en compte que l'Apel·les va patir d'agorafòbia i va estar molts anys sense sortir de casa seva, fins que el van rescatar, l'Alexandre de Riquer i el Ramon Casas amb l'automòbil. Van dir, ara anem a fer una visita al Parc Güell i sortim ja, perquè no pot ser, d'acord? Però us el podeu imaginar en aquest univers. Tot això ja no existeix, però tenim el testimoni fotogràfic, tenim les descripcions. Ell va regalar tota la seva col·lecció a l'Ajuntament de Barcelona, vull dir que va ser com molt generós, d'acord? Per tant, aquesta seria una de les cases del modernisme vibrant, amb música. Hi havia un piano que no parava de sonar amb el seu amic Granados, amb en Vidiella, etc. Però clar, com que el Lluís va dir parlem de secrets, doncs en l'època no hi ha res millor que aquest moble, que és un secreter. I és un dels secreters, perquè se'n van fer diversos, d'acord, de la Casa Busquets, que eren uns ebenistes que eren molt virtuosos amb el treball de les fustes. Fixeu-vos que el secreter es distingeix perquè guarda secrets, petites joies, documents, cartes. A les cartes sempre hi ha secrets, cartes d'amor o de desamor. I per tant, el secreter té molts calaixets, molts llocs per guardar. Fins i tot en pot tenir alguns que hi hagi una clau i no puguis entrar.
Aquest en concret, si us fixeu, està fet amb fustes que venen exòtiques, que venen de lluny, com és la caoba, i altres fustes combinades, i és com molt acolorit. Aquests secreters són mobles decoratius, però tenen aquesta funció, de guardar petits tresors. A la Barcelona del moment, una altra de les col·leccions importants i que ara aquest espai temple se l'ha quedat l'Ajuntament de Barcelona, ja veurem què es farà, doncs era el temple dels Masriera, de la família Masriera, on es feien les joies i on es feia la foneria, objectes decoratius. Aquesta família, que va ser molt important en l'època, tenia una col·lecció brutal i van encarregar-li a Vila-seca aquest edifici que és com un temple grec al mig de l'Eixample. Això es visitava i a les guies turístiques de la Barcelona de l'època de Barcelona Atracción de Forasteros, que mira tu, si atrajo, doncs deia que era un lloc de visita, anar a veure la col·lecció. Entre altres coses, no sé si ho veieu prou bé, però a dalt de tot hi havia una estàtua de Buda, de les més grans, era impressionant, i es destacava justament aquesta estàtua que no fa gaire va sortir en subhasta a Balklis. I per tant, bé, doncs podeu veure altre cop aquest abigarrament dels interiors de l'època. Però, esclar, no estaria bé si no explico que de vegades, en el cas anterior no hi ha hagut una salvaguarda de patrimoni, perquè tot això s'ha dispersat, d'acord? Aquest temple després es va fer missa perquè formava part d'una congregació de monges i, per tant, la col·lecció com a tal ja no existeix. En canvi, de vegades passen coses curioses. Aquesta era una torre, la torre desapareguda de Torrevila Antònia de la família Rigal Altafulla. Aquesta és la postal i una fotografia d'aquest salonet. Un flipat pel modernisme, amic meu, arquitecte, doncs va anar comprant tots els mobles i a casa seva té aquest salonet. D'acord? Que és preciós, ja ho veieu. Per tant, aquí podem parlar de salvaguarda del patrimoni, però ha canviat de casa. D'acord? Aquests mobles han canviat de casa, però continuen sent un saló. El que passa que és un saló on la gent no s'asseu. Enteneu? Vull dir que s'ha convertit en un saló expositor o escultura, perquè esclar, vull dir, són mobles que no tenen la funció pròpia de ser mobles, d'acord? Però fixeu-vos que és meravellós, són mobles de la Casa Busquets, fets en pirogravat i que ha intentat donar la mateixa atmosfera que tenia, sense els cortinatges, d'acord, el salonet primigeni o originari. També us volia explicar aquest patrimoni d'interiors desapareguts, evidentment en aquest cas per la Guerra Civil, perquè va caure una bomba, com molt bé sabeu, al carrer Balmes Gran Via i per tant es va destruir el que era la Casa Baixeres. Els Baixeres tenien una casa modernista on hi havia diferents estils. Ja ho veieu, no? Estil neorenaixement, això és el menjador, d'acord? I ho sabem per les fotografies, perquè no va quedar res. Menys un moblet. Això es va salvar del naufragi. Explico. Aquest moblet està en el Museu del Modernisme, d'acord? I aquest és el projecte del moblista. I va resultar que estava a la galeria d'aquesta Casa Baixeres que hi va caure la bomba. Clar, com que va passar de moda el modernisme, se'l van emportar a la casa d'estiueig. I per això es va salvar el moble. Enteneu? Per tant, moltes vegades hi juga l'atzar, altres vegades hi juga el que t'agrada una cosa i la preserves o la compres, però els mobles es mouen. Per tant, aquests interiors de vegades és difícil de recomposar. A més, té una particularitat aquest moble.
que és que per aquest costat el que era la galeria és un moblet, com veieu, a joc amb tot un seguit de cadiratges per estar-te a la galeria prenent el sol, però per l'altre costat és una llar de foc. Per tant, és un moble amb doble funció. Això era bastant habitual i els agradava molt. De vegades feien un moble per posar una Mare de Déu, on hi havia, i això es posava dintre de l'habitació del dormitori, on hi havia un petit armariet i s'amagava un bidet. Una mica irreverent, però això era bastant habitual. Bé, a dins la casa, doncs, com hem dit, es pot fer lectura solitària o en família, rondalles a la vora del foc, col·leccionisme, l'hora del te, l'hora del cafè, anar de visita, audicions íntimes, teatre, jocs, oracions, costura, il dolce far niente, escriure, crear, i he posat prendre drogues perquè hi ha coses que no s'expliquen, però que també passaven. L'addicció a la morfina, per exemple, el laudan, totes aquestes substàncies que també existien, entesos? Aquest és un petit apunt d'una revista, per això es veu així, on la Lluïsa Vidal ens ensenya senzillament aquests espais interiors. Clar, quan veiem la casa Ametller per dintre, amb els propietaris, amb l'Antoni Ametller i la Teresa Ametller, ens sembla molt real això. Però això és mentida, és fictici. Van cridar el fotògraf, la casa és veritat, però clar, s'hi van posar bé, enteneu? Per tant, hi ha un punt de teatre amb tot això. I després us en ensenyaré una que és fictici del tot, perquè alerta amb el tema. Jo m'he trobat moltes vegades que els interiors es repeteixen i dius, què passa aquí? I és que el fotògraf. Clar, perquè els Napoleón, que eren fotògrafs allà a la Rambla, tenien salonets. I llavors, doncs, feien... Quina foto fem? El salonet de música o fem la foto al salonet Lluís XV? Clar, són recreacions, enteneu? Per tant, alerta perquè ens enganyen també. En aquest cas no. Això és la casa Ametller. Evidentment, s'hi van posar bé fent veure que menjaven al seu menjador, prenent el te i amb la col·lecció, perquè això ja heu vist que és bastant habitual, del senyor Ametller. D'acord? Clar, aquesta història de les cases del modernisme és crear un entorn vell, sobretot, i van buscant el confort, el benestar. I, per tant, aquesta idea de confort comença a entrar dintre les cases, entre l'electricitat, entre el telèfon i també les cuines i els banys. D'acord? Clar, tot això és molt interessant, d'altra banda, perquè n'hi ha molt poques. Aquest és la casa Navàs Blasco, de Reus, que és de les poques que ha conservat la cuina, els lavabos, etc. Els Ametller, ara que es visita la casa, van anar buscant per poder restituir el que hi havia. I, per tant, la cuina és exactament igual que la que hi havia de la casa Verdaguer. I van anar buscant els elements per ser el més fidels possible. D'acord? Però, per tant, clar, tot això ens parla de les cases i també té la seva bellesa perquè tan vell és la marqueteria de fons com el telèfon. Vull dir que en el fons són artilugis que ens canvien la vida. Moltes d'aquestes cases, aquesta és la de l'Alexandre de Riquer, que estava al carrer de la Freneria, al darrere de la catedral, doncs, esclar, van ser fotografiades per l'Adolf Mas. Jo havia anat, aquí hi havia hagut el primer arxiu de l'Adolf Mas, ara està en mans privades, però, clar, tornem al mateix, el que és el revestiment. Doncs aquest mosaic hidràulic el va dissenyar el propietari, l'Alexandre de Riquer, que era artista, d'acord? I ens el trobem a casa seva, col·laborant amb en Puig i Cadafalch, perquè li va encarregar el disseny interior de la casa a Puig i Cadafalch. Per tant,
hi ha coses pròpies i coses on ens hem d'imaginar l'habitant parlant amb l'arquitecte, en aquest cas. Era una casa antiga que el que es va fer va ser senzillament posar-la moderna, modernista, moderna, s'entén, no? Després hi ha una altra cosa meravellosa, que és com aquestes cases hi entra la natura. I entra la natura de maneres molt especials, de vegades. Aquests són uns mobles que es van encarregar ex professo per les 3 filles de Terrades, de la Casa de les Punxes. Sabeu? En aquest cas, és la Casa Terrades, fixeu-vos, no del senyor Terrades, sinó la Casa Terrades, perquè el pare va decidir fer una casa per cada filla. És molt interessant, d'altra banda. Aleshores, en els mobles, les filles van decidir que era molt interessant, justament, aquí tenim uns escarbats i tenim tot un seguit de plantes, crear aquesta recreació, diguem-ne, natural. Les làmines en les quals s'inspiraven els dissenyadors eren més o menys com això, que veieu que ens possibilita fer un gerro, o un paper pintat, o un moble, etc., per inspirar-se, per poder fer aquests interiors modernistes. D'altra banda, el cost del treball, els oficis, no importava el temps que s'hi dediqués, el que era important era saber-ho fer i fer-ho bé, d'acord? Aquests vells oficis, no? Sovint, fixeu-vos aquests velluts brodats amb aplicacions brodades. Vull dir, és que ara és per no tocar-ho, perquè, clar, però es feien servir les tapisseries, s'han perdut moltes, se'n conserven algunes, però s'han perdut per l'ús o perquè s'han canviat, perquè han canviat de gust, d'acord? N'hi ha de meravelloses en el Centre de Documentació i Museu del Tèxtil, podem veure cortinatges, podem veure tapisseries com aquesta, no? I aquests detalls ens informen també del treball de les dones, bàsicament. Com anem de temps? Bé? Vale. Aquest és un altre exemple molt bonic que hi ha en el Museu del Disseny i que dona peu a parlar justament d'aquesta cadira. Podríem fer una història de la casa a través de les cadires, perquè les cadires són els artefactes que estan en contacte més directe amb el cos, d'acord? I que en l'època del modernisme a poc es va adaptant ergonòmicament a la forma del cos. Bé, aquesta cadira és una derivació moderna del que era el Lluís XV, només que la pota li hem canviat i acaba sent, com veieu, molt cul de fuet, aquesta línia corba de bellesa, molt característica amb aquestes petges i molt difícil de fer, perquè això no és moble industrial. Per tant, com corbes aquesta fusta. Això es va convertir en, i això ho podeu veure a molts interiors modernistes, en una doble opció, no? I és, ens podem imaginar la cadira de braços, d'acord? I a partir d'aquí podem fer-la daurada amb pa d'or i és una cadira sumptuosa, rica, d'un salonet, com les que hi ha al Manac, de la Casa Busquets amb seda. O una cadira més petiteta, virtuós total, perquè això és molt difícil de fer, i és una cadira calçadora per posar-te i treure les sabates. D'acord? Per tant, fixeu-vos com a dintre les cases aquests artefactes tindran també la seva presència i la seva història. Aquesta en concret és única. I el senyor que la tenia, el col·leccionista que la tenia, sempre deia que a més la tapisseria no l'he tocat, està igual. Era com una mena d'escai de l'època que es deia Pegamoid, una cosa curiosa. També passa que, esclar, el que hem vist abans amb la Casa Baixeres, que hi ha interiors com aquest,
actualment és Fundació Vilacases, d'acord, al carrer Ausiàs Marc, que doncs, no s'han pogut endur el revestiment, la llar de foc, potser se la podrien haver endut, però no s'han endut el revestiment, i en canvi en el Museu del Modernisme trobem el menjador. D'acord? Clar, llavors, per imaginar-nos aquest interior, doncs hem de posar tots els elements, d'acord, per intentar veure com era, perquè en el fons el tallista, qui va fer aquest moble, doncs és igual que aquella xemeneia, d'acord? Bé, dins d'aquestes cases del modernisme no podien faltar els salonets de música. De fet, el piano és el gran protagonista de la casa i les noies de bona educació totes sabien tocar el piano, d'acord? Per tant, el piano es converteix en un moble sonor, però un moble, d'altra banda. Això què vol dir? Vol dir que és un moble, com estem veient aquí, que és un paisatge també, amb unes marqueteries meravelloses, de to japonitzant. O a la fotografia, que no es veu gaire bé, jo la veia més bé en el meu, però bé, en tot cas, és una foto de l'interior de la casa del Ramon Casas, on el propi Casas ensenya un piano de cua i la seva germana està pintada tocant. D'acord? Per tant, aquests interiors no hi podia fallar el piano. A Barcelona hi havia moltes fàbriques de piano i és un tema apassionant perquè també s'exportaven pianos a Amèrica, era un instrument que tenia, com veieu, diverses excepcions. Per exemple, els pianos d'Estela eren uns dels més reconeguts, els Ortiz i Cussó, etc. Bernardeschi, etc. Ara us explicaré... Està molt cremat, això, em sap greu, Pot ser? Són els focus. Perquè, clar, les imatges són molt més acolorides. Bé, en tot cas, ara us explicaré una història de dormitoris. No us penseu que descobrirem aquí gaires secrets íntims, perquè estaria bé, però no és el cas. Els dormitoris de l'època del modernisme tenen a veure sovint amb aquest to poètic dels interiors. I, per exemple, es fa molt famós l'Àngel de la Guarda, dolça companyia, no desemparis ni de nit ni de dia. Doncs bé, molts d'aquests capçals fets de marqueteria pel Gaspar Omar són aquest Àngel de la Guarda, que són meravellosos. Però hi ha altres casos que, esclar, té a veure amb l'onomàstica, amb el que dorm en aquell llit. I, per tant, si tenim un Jordi, que era bastant habitual, li encarregarem, fins i tot, aquí és doble, tenim l'Àngel de la Guarda i un tapís de Sant Jordi. O li encarregarem un capçal, com veieu, amb la marqueteria de Sant Jordi. Això era molt propi de l'època, apareix a les revistes, i ja veieu que hi ha diferents possibilitats. Podem anar combinant les fustes, els colors, posarem aquí les inicials del nom del propietari, etc. Per tant, aquestes històries de dormitoris són molt curioses. Clar, no podia faltar, si hi ha el Jordi i la Montserrat, no? Aleshores, el mateix, aquests capçals, veieu el projecte, és a dir, el dibuix que fa el Gaspar Omar, i després diferents possibilitats de fustes acolorides, d'acord? Des de la caoba, passant per la noguera, el roure, etc. Per tant, aquesta Verge de Montserrat que apareixerà de manera bastant habitual en els dormitoris. Però us he dit que us explicaré una història. Aquest és un capçal d'un dormitori de matrimoni de la Concepció Rodríguez i Bassas, que es va casar amb aquest senyor, el Manuel Coll i Rodés, que probablement aquests noms no us diguin res, oi? Però clar, el dia que vaig anar a veure el moble, encara la casa funcionava. Després es va desmuntar i els hereus es volien vendre el moble.
Llavors vaig aconseguir saber quin era el projecte, l'any, i al final, amb unes llibretetes que hi havia del que dibuixava amb l'Omar, que es deia Josep Pey, posava que havia fet el 1904 un llit per una tal Conxita, Conxita Rodríguez Bassas. Clar, aquesta Conxita, en el capçal, hi posa la Immaculada Concepció. Clar, llavors què passa? Que han canviat els usos, perquè els hereus no volen dormir a sota de la Immaculada Concepció. Que enteneu el tema? Per tant, però van tenir molts fills, Van tenir molts fills. Per tant, bé, una mica perquè veieu que estirant aquestes històries de vida són biografies, el que ens acaben explicant aquests mobles, aquests interiors. Evidentment, ells van anar canviant de casa i també van anar canviant de vida, d'acord? En van tenir 12, Aquí n'hi ha pocs encara, 12. Jo vaig parlar encara amb una de les filles, d'acord? Però, esclar, amb aquests interiors també hi ha tot el tema de la cura del cos. Abans us ensenyava la casa Navàs Blasco, on hi havia un calentador similar a aquest, on hi ha en el bany. Aquest va ser el primer calentador. Clar, el Ramon Casas tenia sempre les millors coses i el primer automòbil, el segon, diuen, i el primer calentador. Per tant, aquí estem veient també aquest doble joc entre el que representa allò que no podem veure, aquest espai íntim, d'acord? I també la preparació del bany per part del servei i aquesta dona que li serveix, evidentment, a cases per mostrar la bellesa del cos d'aquesta dona. Perquè, a més, hi ha un treball molt bonic amb els blancs, amb la llum de fons que transparenta des de la finestra el lavabo i la roba a l'altre costat. Per tant, la cura del cos, la higiene, tot això es va anar introduint a dintre les cases. I primer les classes més benestants i a poc es va anar generalitzant. D'acord? Però, esclar, quan es dona la consonància entre l'arquitecte i el decorador és quan es poden fer interiors on l'ideal de l'època, que és l'ideal de l'art total, realment esdevingui un tot. I, per tant, bé, justament aquí muntant, aquí tenim la taula i la signatura, que és com un ferro forjat, i el seu retrat, i un retrat del Gaspar Omar, la propaganda, i una de les claus que més és allò que tenen els modernistes, que també diu Gaspar Omar, una clau d'un moble qualsevol, d'acord? Per tant, quan això passa, i això és la casa Navàs Blasco, doncs s'acaba creant el que estàvem dient, un univers simbòlic. I, per tant, el revestiment d'aquest interior està pensat en cada una de les seves parts. És una de les poques cases, perquè, clar, la Lleó Morera no passa el mateix, oi? No la tenim tal com estava. La Lleó Morera podem entrar si ens deixen, perquè no es visita, i a la Lleó Morera, que s'està fent a l'uníson que la casa Navàs Blasco, hi ha històries explicades en el que són les sobreportes d'escultura. Explica la història d'un nen, ja el veieu el nen en el bressol, amb la Dida, que és una cançó, la cançó de les dues corones. Als Lleó Morera se'ls va morir un fill. Llavors a la Dida en un moment determinat s'adorm i es crema aquest nen. Això fa al·lusió a aquesta història, però clar, en les escultures de les sobreportes el nen es salva, però el fill dels Lleó Morera no es va salvar. Llavors, sempre acostuma a haver-hi alguna al·lusió personal a les famílies. I en aquest cas la Lleó Morera, clar, si tenim la foto veiem com era el salonet, però aquí ha quedat un buit. Aquí és on hi havia aquell moble. Veieu el buit? És un trencadís. Com que no s'ha de veure,
I el moble on està? Al museu. Enteneu? Per tant, és un interior meravellós on s'han conservat els mosaics, on s'explica amb aquesta escena de pícnic, allò que feien els Lleó Morera quan anaven al camp, però no el tenim reconstituït. Està fragmentat, aquest interior. D'acord? Us canseu? La tribuna de la Lleó Morera, abans hem parlat d'aquests jardins, doncs bé, utilitza, fixeu-vos, no veiem el pati de dintre, sinó que altre cop és com si tinguéssim aquesta natura, aquests animals en la decoració. Bé, hi havia moltes làmines que els decoradors utilitzaven i en aquest cas coneixem els repertoris a partir dels quals feien aquestes composicions lluminoses meravelloses. En els baixos de la casa això ja no existeix, però s'hi va instal·lar un fotògraf, el Pau Eduard, i la recreació interior de la casa, ara us ensenyaré una foto de l'estudi fotogràfic del Pau Eduard, la va dur a terme l'Adrià Gual. Adrià Gual, que és conegut pel teatre, bàsicament. I això ja no existeix, deia Eduard, d'acord? Aquestes nimfes van desaparèixer, d'acord? Estan al Museu Dalí, es va mig trobar en un moment determinat, però ens hem d'imaginar que entrem a Cal Eduard per aquí, per la dreta. I això és l'estudi fotogràfic, meravellós estudi fotogràfic, d'acord? Sembla increïble, és un salonet, com veieu, i el que aquí hi ha són uns mobles per mostrar fotografies, uns expositors, que en diríem ara. D'acord? Aquests expositors que ens anem trobant al llarg dels diferents passadissos i al fons de tot es feien les fotografies. Per tant, doncs bé, el senyor Eduard, que és aquest senyor que teniu aquí, que també es dedicava al teatre, quan feia fotografia feia atrezzo, allò que us deia. Per tant, creava també una recreació teatral en aquest interior meravellós amb mobles de la Casa Busquets, per exemple. La Lleó Morera és Omar i aquí treballa un altre decorador. Això també passa. Els arquitectes a vegades només treballen el principal amb un decorador i després la resta, doncs com passa ara, s'encarreguen a altres decoradors. A veure si reconeixeu aquesta, perquè és un espai fictici, però la pista ens la dona el Marc. Sí, aquesta música no és de l'època. No la reconeixeu? La Masia Freixa. Sí, senyora. És la forma de la Masia Freixa. I la foto no és un salonet de la Masia Freixa. Els Freixa feia 25 anys que s'havien casat i van decidir anar a Cal Napoleón a fer-se una fotografia. D'acord? I, per tant, això és fictici, és mentida, s'hi van posar bé. Van anar a Cal Fotògraf i s'hi van posar bé, d'acord? Per tant, és un interior dins del que era, fixeu-vos, és molt interessant, no? Aquest marc que acaba sent la forma de la pròpia casa. Esclar, quedaria, i ja acabo, quedaria per fer, i això donaria per una altra xerrada, doncs una història dels interiors populars, perquè allò que a les classes benestants, evidentment, sovint marquen moda, marquen tendència, després es popularitza. I us volia explicar aquesta història. Aquesta caseta la van anar construint i un filàntrop que vivia al Guinardó va comprar uns terrenys. Aquest filàntrop editava una revista que es deia La Il·lustración Obrera, que era una revista il·lustrada on apareixien tot tipus d'article de cara als obrers, als treballadors. I es va rifar
es va fer una rifa, al cap d'un temps això pel cul de fuer igual funcionaria, van comprar el terreny, li van encarregar amb un arquitecte que es deia Calvet, que després va fer algunes colònies d'estiueig, per exemple a Vallvidrera, d'acord? I es va arribar a construir. Vull dir que tot aquest, diguem-ne, modernisme popular es popularitza més tard, clar. Quan aquests ja, el 1910, doncs ja ha passat de moda, aquests altres és quan comencen a construir els seus habitatges populars, d'acord? I el mateix que he fet amb el recorregut, amb aquesta història de vida, que són diferents vides, ho faríem també amb la pintura, perquè no, sabeu, les obreres de l'agulla, heu sentit a parlar d'elles? Les obreres de l'agulla eren aquelles dones que es passaven el dia i es quedaven sense vista cosint, cosint en els interiors. Doncs bé, el Francesc Gimeno, que és un meravellós pintor, ens mostra aquests interiors de treballadors llegint, aquesta mare amb la seva filla, tot aquest món, diguem-ne, doncs del que eren les activitats que es feien a dintre de la casa. També hi havia moltes cases, per tant, on es treballava. Us volia haver llegit i m'ho he saltat, i per tant, tornaré enrere un moment. Em sap greu, perquè us volia llegir un tros de la Montserdà. Me'n vaig al mirador, que està molt al començament. La Dolors Montserdà és una de les dones, de les primeres feministes catalanes, de família burgesa, i que va tirar endavant la revista Feminal, Origrana i altres revistes. Ella és, de fet, la sogra de Puig i Cadafalch. Vull dir que és un personatge molt conegut en la Barcelona de l'època. I va escriure per a la Biblioteca Popular de l'Avenç, que eren els primers llibres de butxaca que valien 50 cèntims, un recull de narracions que va titular Del món, del món. I us vull llegir el que comença una de les narracions que es diu La mirada. Sap greu perquè anava amb el que estava explicant llavors. I diu: assegudes en còmodes butaques al costat d'un balcó amb vistes al Passeig de Gràcia, conversaven íntimament dues senyores, jove, d'uns 26 anys, la que per son avillament pareixia ser la mestressa de la casa, de 40 i tants, la que, embolcallada amb llarg abric de seda, folrat de pells i coberts els agrisats cabells amb eleganta toca de vellut, havia anat a visitar-la. Per tant, el fer visita era una de les coses interessants d'aquestes cases. Alguns segurament ho sabeu, que hi havia un dia de rebuda, un dia de visita, i les visites havien d'estar concentrades en aquell dia. Es repartia una targeta i se sabia que la Tresina rebia els dijous a la tarda, posem per cas, d'acord? Bé, això m'ho he saltat, però em semblava interessant remarcar-ho. Ja estic, sí, l'última diapo. Bé, per tant, ens hem quedat amb aquesta casa popular després d'haver fet aquest recorregut, però sempre ens quedarà el silenci de les coses, perquè per molt que intentem historiar la casa, hi ha moltes coses que no sabrem. Al darrere dels murs hi ha molts secrets no desvetllats, d'acord? I per tant, el que podem fer és fer de detectius privats. Mirar quins són els indicis, i això us convido que ho feu. Quins són els rastres, quines són les relíquies, allò que ha quedat, per què ha quedat, i acabant de reconfigurar, d'intentar explicar aquests universos simbòlics. Quan dic univers simbòlic, vull dir tot allò que simbolitza
una família, unes persones, uns espais amb nom propi i això se'n diu salvaguarda del patrimoni. Per tant, la casa va més enllà del façadisme. Sempre es fa una història de l'arquitectura que és molt façana, façana, façana. És intentar entrar en aquestes històries que són també universos representatius i que, per tant, marquen en certa mesura aquesta manera de viure de la societat benestant del moment, que és, evidentment, el que he intentat compartir amb vosaltres. Espero que us hagi agradat. No sé si voleu fer alguna pregunta o algun comentari. Molt agraïts per tot el que ha explicat. Gràcies. I una pregunta, els Busquets, a banda de banistes i això, també cosien? M'ha sobtat molt. No. Perquè coneixem a la senyora Busquets, Ah, sí? una descendent, sí. A la Roser o quina? Va a la Roser Busquets. És que són molts, Bueno, una de... La Roser. La Roser Busquets, Si la que va veus, molt al mira. manac. Sí, jo vaig treballar amb el seu pare i va ser la meva tesi doctoral, és a dir, amb el seu pare vam anar ordenant tots els materials, les fotografies, els projectes, més de 3.000 fotografies. A veure, en el taller Busquets hi treballava molta gent. El senyor Busquets són 4 generacions de banistes i decoradors. El senyor Busquets feia el projecte decoratiu, afaiçonava el pare d'ell, el Busquets Cornet, feia la composició dels cortinatges, però cosir era un equip de dones de les quals no han quedat els noms, malauradament. Però és feina de taller, vol dir que hi participava molta gent. El tallista, els que afaiçonaven les fustes, etc. Sí. Per tant, si veus a la Roser... Sí, la veig. El dia 26 parlaré d'això al MUBA, de la colònia Busquets. De la colònia Busquets. El MUBA. El Pargüell. El Pargüell. És l'antiga casa del guarda del Pargüell. La casa del guarda del Pargüell. Que és una secció del Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, que els entesos li diuen MUBA, perquè pràcticament és de la família, no? Exacte. Sí. Però és el Pargüell, el Pargüell. Bona tarda. Jo és una pregunta que potser no és que se'n vagi d'això. Jo recordo haver vist al Palau de la Virreina una sala molt gran plena de secreters que van dir que era de Cambó, de col·lecció Cambó. Però eren una meravella. I quan hem volgut tornar a veure, ens van dir, no, aquí no hi ha res. A la Virreina no, però estan en el Museu del Disseny. On són? El Museu del Disseny. A la plaça Les Glòries. Havia estat de la Virreina, va passar al Palau de Pedralbes, al Museu d'Arts Decoratives, i del Museu d'Arts Decoratives ha passat al Museu del Disseny. Això ho pot veure allà. Nosaltres la vam veure, ens va agradar molt, però ara ja l'ha passat anys. Però fa molts anys, Sí, bueno, és que jo tinc molts anys, Museu del Disseny de Barcelona, que per cert és una meravella. Hi heu d'anar tots, no us el podeu perdre. Ara queda el que nosaltres, els barcelonins, en diem una mica lluny, perquè qualsevol cosa que no està al costat de casa ens... Alerta, perquè és el centre geogràfic de Barcelona. De fet, sí. La plaça Les Glòries és el centre... Geomètricament ho és. El Sardau va pensar així, de les glòries catalanes. Però tenen una exposició... Ara, fa un any, una cosa així, va obrir una exposició dedicada al modernisme. Està molt bé. I de com el modernisme podria ser interpretat com l'inici del disseny modern. Aquesta exposició realment val la pena, però hi ha molt més, hi ha moltíssima més cosa. Hi ha els secreters, hi ha una part dedicada al segle XVIII, XIX... Hi ha ceràmica, hi ha teixit, tèxtil, hi ha tot. És l'amalgama del que era abans el Museu de la Ceràmica, el Museu del Vestit i el Museu d'Arts Decoratives, com us deia la Teresa ara. Sí, una pregunta. Moltes gràcies, doctora, per això que heu explicat, és una meravella.
I voldria saber si aquest grup també té inventariats, per exemple, un element que també forma part dels edificis modernistes, els ascensors modernistes. Sí. Queden molts, queden molt pocs. Els teniu controlats? No, controlats no. No estan catalogats? No, això és cosa de l'Ajuntament de Barcelona, el catàleg, i en tot cas, a veure, controlats, suposo que sí que deuen estar catalogats, i és veritat que s'ha fet una feina d'intentar preservar, perquè clar, l'ascensor ha de funcionar. Sí, això és el perquè no el tindràs allà com a peça de museu i no poder pujar i baixar, no? Però en queden pocs, efectivament, sí. Sí, n'hi ha de meravellosos. Bé, això no és una casa, però el del cercle del Liceu és una meravella d'ascensor. Jo havia pujat amb un que tenia un petit lloc per seure i tot. Sí. Molt. Això era molt clàssic, perquè els ascensors anaven tan lents que ja m'ha sec per... Home, també en els replans dels pisos també hi havia un lloc per descansar. Jo, per la part que em toca d'Ajuntament, sí que té raó la Teresa quan diu que hi ha molts ascensors que se'ns han escapat una mica, que no estan catalogats, però és que cal tenir en compte que el catàleg patrimonial de l'Ajuntament de Barcelona comença com el catàleg patrimonial històrico-artístic, arquitectònic de Barcelona. Comença com un catàleg d'arquitectura només. Per tant, el tema del moble, sigui exterior o interior, el moble immoble, per dir-ho d'alguna manera, el que està fixat a l'arquitectura, és una cosa que s'ha tardat una miqueta en començar a valorar i, per tant, a catalogar, que és una feinada. Ara s'està fent. No sempre es pot, perquè, per exemple, no és modernista, però la casa de l'Erasme de Gònima, que està al Raval, com que hi havia llogaters i tal, només es va poder salvar perquè hi havia pintures a dintre i es va protegir la pintura mural, amb la qual cosa es va acabar protegint tot el principal. Llavors, és un tema difícil perquè xoques amb la propietat privada de vegades. Llavors, com ho protegeixes? Què protegeixes? La casa del Riquer no fa gaire es va vendre i vam fer campanya des de la universitat. La persona que l'ha comprat és una persona sensible i aleshores... De fet, ha recuperat algunes coses, no? Han treballat bastant. Però perquè és sensible, perquè es dediquen a això. s'ho podia haver carregat tot, clar. També amb els ascensors cal mencionar la qüestió de les normatives. Les normatives van evolucionant, cada cop es busca més seguretat, entren les normatives europees també, que són encara més punyeteres i cal homologar-ho tot a tot arreu i clar, no tenen en compte segons quines diferències nacionals, regionals, locals de com es feia l'arquitectura, de com es feien els mobles en el seu moment i que això costa una mica. I el que deies tu, Teresa, a vegades els veïns es carreguen l'ascensor i per quan se n'assabenta patrimoni de l'Ajuntament ja és massa tard, ja s'ha perdut. Això passa a vegades, clar, no és el mateix que una façana que si algú la comença a tocar ho veus de seguida. Oi, sí, però s'han destruït quantitat de portes posant porters automàtics. Vull dir que això ha estat constant, vull dir que ha estat una cosa de difícil, diguem-ne, aturada, no? Perquè hi va haver un temps que es va posar de moda del porter automàtic i portes de melis, de fusta bona, doncs es van desmuntar i ja està, cap problema. Llavors això fa perdre la fesomia, no? La fesomia dels edificis, és cert, una llàstima. A mi m'ha fet gràcia també el que has explicat dels fotògrafs i els seus estudis i com a vegades veus una fotografia de la família tal amb un interior que dius, coita, quina casa més bonica que tenien i no. Era l'estudi del fotògraf, no? I em fa gràcia en el sentit que a vegades, avui en dia, tot i que és estrany, perquè en l'època dels ordinadors es falseja tot, però a vegades et diuen, sí, és autèntic perquè jo he trobat les fotos i es pot veure la fotografia que això era així o així. A vegades la fotografia és el pitjor indicatiu, no? Sí, a veure, en l'època també existia el Photoshop, vull dir, clar, es repintava,
si volies sortir una mica més guapo sorties, i després feia una cosa que a mi em sembla horrorosa, i és que de vegades feia una fotografia on sortia un matrimoni i aquell matrimoni resulta que l'home o la dona havia perdut, era vidu, i s'havia tornat a casar i sortia el fantasma de la dona allà. Bueno, t'ho prens en broma o és de plorar, no? I això era Photoshop de l'època. És interessant, vigilant-los. Sí, això forma part dels secrets. Mira, me l'he descuidat, em podia haver ensenyat, perquè és un gènere, eh? M'ha recordat un tema anecdòtic, passant a un continent diferent i tot, però hi havia el Richard S. Curtis, el famós fotògraf dels indis americans, que a principis del segle XX va dir abans que desaparegui tota aquesta cultura, jo la vull fotografiar. Era mig antropòleg, el noi, sobretot fotògraf, i es va dedicar a anar per tots els Estats Units i una part del Canadà a fotografiar els indis americans tal com vivien autènticament, amb els seus vestits, amb les seves cases o tendes o cabanes, el que fos, i va fer tot un treball que es va considerar exemplar en aquell moment. Anys més tard s'ha sabut que el senyor Curtis de vegades feia trampota i que ell anava amunt i avall en cotxe, era també un dels primers propietaris de cotxe dels Estats Units, i anava amunt i avall amb un cotxe que era més aviat un camió on ho tenia ple de trets allà dins. Llavors et sortia un indi de la zona de Florida o de la Carolina del Sud vestit amb un plomatge exactament igual que un indi del Pacífic. Dius, com és possible? Perquè era el senyor Curtis que treia els plomatges del carruatge o del seu camió i deia, aquest et anirà bé, i pam, li plantava. També s'han descobert fotos del Curtis on sortien un parell d'indis asseguts dins la seva cabana, tots vestits d'època i tal. S'ha trobat el negatiu i en el negatiu hi havia un rellotge despertador, d'aquests antics grossos, de corda. I el Curtis s'havia entretingut a esborrar-lo de manera que en les impressions que ja feia no sortia ja el rellotge. O sigui que també feien, i era també principis del segle XX, era el 1910, una cosa així, feien trampa tant com podíem, perquè els interessava més vendre la foto que no... Clar, però el que és important és saber mirar amb intenció i no quedar-te amb el primer que veus i anar traient capes, allò que dèiem de l'arqueologia, anar traient capes i llavors acabes recomposant. Mai serà exactament allò. Vull dir, també hem d'entendre que les coses van canviant amb el temps. El que ha passat en aquest cas és que el Curtis va ser, o sigui, les fotos que va fer el Curtis van ser la base que va utilitzar Hollywood després per crear els seus índies de les praderes, de les seves pel·lícules de cowboys i d'índios i de no sé què. Però això acaba creant una... Nosaltres avui en dia tenim una imatge dels índios que no era la real, era la del Curtis. I passa una mica com amb les pel·lícules de romans o de grecs, que ara, si veiéssim edificis de romans tots pintats de colors vermells i grocs com realment eren, no ens ho creuríem, no ens agrada. Però és la gràcia que té, no? Vull dir que no t'has d'inventar el passat, però sí que pots jugar de manera lúdica amb el que ells mateixos feien, perquè al final els trucatges formen part també d'aquesta història de la fotografia i del passat, no? Vull dir que en el fons per això, que si ets un historiador seriós ho has d'explicar amb esperit crític també, perquè si no, clar, jo us podia haver aquí explicat una història diguem-ne, meravellosa, però és que les cases que es conservin de manera total n'hi ha molt poques. I per tant, doncs, això també cal dir-ho, perquè si no ens en portem una idea falsa. D'acord? Molt bé, us veig molt animats. Ara podríeu explicar les vostres històries. Mira, ara t'emporta l'Anabel. Sí, hola. Mira, la conferència excepcional, ens ha encantat. De totes maneres, l'última reflexió que has fet d'aquest filàntropo altruista referent a les classes populars, m'ha vingut a la memòria allò de la casa i l'hortet del president Francesc Macià. I aleshores, doncs, és difícil que això a Catalunya va arrelar. N'hi ha poques, moltes, perquè, és a dir, a mi m'ha copsat de dir, caram, això, quan el modernisme era gent molt benestant, que les classes populars, els treballadors, la classe treballadora, pogués arribar a tenir la casa en planta baixa i d'això. I m'ha vingut a la memòria la frase aquella del president Francesc Macià de dir que a tots els catalans tenen que tenir la casa i l'hortet. Gràcies.
No, a veure, tens raó. Va arrelar, jo no venia a dir que va arrelar, senzillament que era una iniciativa que em semblava molt interessant. En tot cas, a veure, quan dic modernisme popular també vull dir tot allò que surt de Barcelona i que irradia des de la capital cap a altres llocs, no? Clar, aquí hi ha el fenomen de l'estiueig, etc. Però cases populars, clar, també n'hi ha del que alguns anomenen la tercera generació d'arquitectes modernistes. Jo què sé, podem anar a pobles com Caldes de Montbui i veure que hi ha casetes, d'acord, que de vegades tenen un detallet i en diem modernista, però ja al final és noucentista, com és... Enteneu? Vull dir, és una mica aquest l'esperit, és bàsicament l'esperit, no tant... Això s'hauria d'estudiar més a fons. Sí, s'han fet alguns estudis sobre el Baix Llobregat, sobre algunes cases, i després, bàsicament, en els barris, el que eren els antics municipis, no? A Sant Martí de Provençals, Sant Andreu... Sí. Quins pobles de la Llobregat? A Sant Feliu, per exemple. Perquè hi ha l'arxiu. Hi ha el Valentí Pons, que està fent un inventari de tot el modernisme de Catalunya, sigui un edifici sencer o un petit detall, i porta 30 anys fent-lo, em sembla, i encara li queda... Tota la vida. Sí. Bé, doncs, si ja estem... Anabel. Que has comentat. Sí, si en pots... El primer que has dit, la casa, història d'una idea. Història d'una idea, vale. Sí, el que... Rix, no sé què, amb una Y. Bueno, és terrible, Em sap greu perquè és un nom... Però és molt bonic perquè fa un recorregut justament pel que representa un elogi del quotidià, el que és la vida quotidiana, com a partir de la pintura holandesa es parla de domesticitat, allò que és domèstic. És realment un llibre... Bueno, a mi em va anar molt bé quan jo començava. Ja fa anys, Segurament, no sé si encara s'edita i es troba a les llibreries, però a les biblioteques hi és, d'acord? Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies, Teresa.